Els qui també són grans experts en interiorisme, arquitectura i disseny són els creadors de 2 Quilos Magazine. La revista ha celebrat el seu primer aniversari i els de Gent Polida no ens ho han volgut perdre. Una celebració tan agradable com la que varen poder compartir amb moltes cares conegudes de la societat mallorquina. Som a la Quiara, el passeig marítim de Palma. Ja vàrem comentar en altres programes que déu-n'hi-do el que ens agrada a nosaltres una festa. I avui fem això, anem de festa i celebrem el primer aniversari de la revista 2 Quilos. Voleu saber què és 2 Quilos? Que també anem. Doncs res, estem de celebració, 2 Quilos Magazine, Socialité, premsa, gent guapa, canapés, vinet... Mira, arriba l'estiu, estem morenets, hem de lluir moreno, hem de lluir tipo, i ja que donen de beure i de menjar gratis, doncs mira, serà un que no m'ho vull perdre. I avui ja has deixat de visitar cases per gaudir de la festa, no?, i per estar de celebració. Avui estic fent feina també, perquè nosaltres no llevam mai. No aturam mai. Per gaudir de la festa, per passar-me bé amb tu. I avui tenim la recompensa d'este any un poquito duro, pero con toda la pasión y la ilusión que le hemos dedicado, la verdad que luego ver que tanta gente te apoya es un regalo. O sea, estoy muy satisfecha de esto que está pasando hoy, la verdad. Aquí es VIP per ti, per cert, que acabo d'arribar i no sé qui hi ha encara. Està ple de VIPs. Està ple. Vaig a veure si veig algun guapo, eh? Vinga. Durant la festa, tots vàrem aprofitar per millorar les relacions socials. I això és una festa VIP d'aquelles de... que marquen l'estiu. De punta en blanc, eh? Sí, sí, sí. Ja veig aquí la gent ben guapa, jo m'he posat també aquí elegant. Estàs increïble. Has de venir a nostra. Sí, quan vulguis. Sí, fer un reportatge. Quan vulguis. Hola, Eva Longoria, que il·lusió encontrar-te aquí en esta festa. Eva Longoria no, Eva Moreno. Com diu la meva amiga Sílvia Petit, tu com és que estàs tan bo i ets tan guapo? Bueno, Sílvia Petit ho diu perquè també és amiga meva i ho diu a posta, però... Sí, jo, nosaltres no som molt amics. Ho podem ser, eh? Sí, jo m'agradaria. Millor aquí en persona que no... Que no se foto. Eh? Sí. És un piropazo, això, eh? Per exemple, en Eva. He començat una amistat. No me'l prenguis, si aquest és meu, eh? Sí, ja m'està dient millor, Sílvia Petit, pròxima boda, millor que la duquesa d'Alba. Ja està, ho deixo seguir, eh? Mireu, per favor. Declaració en directe. Mireu quina besada. A veure. Però de vegades, tanta vida social pot passar factura. Mira, jo te diria que en l'estiu és molt complicat això de combinar els saraus propis de la temporada amb tot el que és el manteniment de la línia i tal i qual. Jo t'ho dic perquè jo som la primera afectada. O sigui que en aquesta festa engreixarem 2 quilos. 2 quilos, sí, i 2 quilos d'alegria perquè et trobes amb tots amics, amb gent que coneixes, amb el Fran Fiol, que és un mister meravellós, amb el Jaume Anglada. Un vespre més acomiadam un esdeveniment social estiuenc, amb moltes rialles, glamour i un bon grapat d'amics. És el millor per combatir tot això xerec que està passant. Festa, festa i festa. Enhorabona pel vostre programa, que està quedant molt fresc, molt glamurós també. Polit? Molt polit.